Moltes gràcies, senyora presidenta. Mire, senyor diputat José Marí, aprecie el to i aprecie l'acceptació de la nostra esmena, perquè crec que és un reconeixement implícit de que les coses no s'han fet bé i que les coses es podien fer millor i que hi ha un fracàs col·lectiu perquè estem jugant, me diu el senyor David Serra que no parla de garrafes sinó que parla d'ametlles. Ens estem jugant el benestar, tindre recursos per a poder actuar en les polítiques des de la Generalitat. Un altre debat serà en què es gasten vostès aquests recursos, però això és un altre debat. Però el que haurem de coincidir és que necessitem recursos ben finançats per eixir de la gravíssima crisi en la que estem i que en gran mesura ens han dut les seues polítiques. Estem a un nivell de desocupació més alt que la mitjana espanyola. I per tant, entenc que comença a veure's per part del grup popular un canvi d'actitud amb l'acceptació d'esta esmena a la totalitat. I jo ha acceptat molts dels punts. Bueno, jo el que li dic és el següent. Esta esmena va dirigida a començar a entonar el mea culpa i a començar a fer les coses bé. I li diré, vaig oferir la creació d'una comissió especial en matèria de finançació autonòmica. En la reunió que tinguérem amb el conseller el 21 d'octubre del 2008, li vaig fer entrega d'un document proposta per a un model de finançament autonòmic que encara estic esperant resposta. El 21 d'octubre del 2008 el conseller es va emplaçar a constituir una comissió d'experts en matèria de finançació autonòmica. Se va fer el debat del Consejo General de Política Fiscal i la comissió ni es va reunir. Després d'esta reunió s'ha reunit en una ocasió. Arriben vostès tard. Jo crec que vostès ara tenen una eixida digna i raonable, perquè l'eixida no és la que planteja la seva proposta. Una proposta criticant l'anticatalanisme, parlant de no sé què contra la bilateralitat. Escolta, l'altre dia 3 diputats del Partit Popular al Congrés dels Diputats es van eixir per no votar en contra del concert econòmic basc. El que uns altres fan del seu partit ho critica vostè per a Catalunya. Ells sí que defensen la seva terra. Però vostès s'han quedat ahí, empanats, esperant que s'enviant de la cogolla es resolguera alguna cosa i és el moment de dir que primer hem de defendre els interessos valencians que el Partit Popular. Perquè altres diputats del Partit Popular sí que ho fan. Sí que ho fa el president Lerma. No ho fa el grup socialista. Però vostès han de començar a eixir d'aquesta situació. I li donaré un altre exemple. Jo no sé si serà la realitat nacional andaluza, però en la realitat nacional andaluza el senyor Arenas sí que defensa els interessos d'Andalusia, del califato andalús, que està subvencionat i suprafinanciat en deutes històrics i companyia. Però és que, sense anar més lluny, mire, de Cospedal, hay que ver balanzas fiscales antes de canviar el modelo. Per tant, si vostès realment volen defendre els interessos dels valencians, en la seva proposta de resolució no és suficient. Se quedarà en una proposta de resolució més. La nostra és una proposta de resolució que pensa i mira els interessos d'aquest poble per damunt de partits i per damunt d'ideologies, perquè ens estem jugant les coses del menjar. I per això li diguem, i al govern valencià, que encara n'hi hauria temps i no sabem el que està fent. Vostè tenia que haver vingut a dir el govern valencià està fent això des del juliol que es va aprovar aquesta proposta de model de finançació fins ara. Què ha fet el govern valencià? Vindrà a ser una proposta de resolució? Una més? Per eixir en Canal 9 i posar-nos a tots a caldo? Comencem, perquè juguen les cartes marcades, comencem a fer les coses bé i comencem a afirmar des d'ací, anunciem avui des d'ací, que si això es manté com està, nosaltres, aquestes Corts Valencianes, per unanimitat, i perquè es quebra un dels principis de la Constitució, que és el principi d'igualtat, i ja està bé que els valencians tinguin que patir un sistema de finançació que ens hipoteca i ens deixa per baix de la mitjana espanyola quan som una comunitat autònoma pobra, anirem al Consell Jurídic Consultiu prèvia a la presentació d'un recurs d'inconstitucionalitat a aquest model. Aquesta és la via. Defensar com a valencians el que no s'ha sabut fer com a govern. I per tant, jo ara entrar així en una cosa que no té recorregut la seva proposta de resolució, crec que la nostra té més força
i té més claretat. I això és el que es va comprometre el conseller Gerardo Camps. Per tant, jo la meva esmena la deixo ahí damunt la taula.